benvinguts a Caripso. Avui estem aquí a Francià, que hem vingut a buscar unes parcel·les per fer-vos uns pisos de protecció oficial, vistes al golf, al Pitch and Putt, i després allà hi ha una mica de piscineta. Aigua calenta, 40 graus, molt aprofitable. Els d'aquí seran més cars que els d'allà baix, perquè tindran vistes amb les nenes en biquini i totes aquestes coses. Llavors, si voleu saber el preu, a quan us surt més o menys, per tenir una vivenda com cal, a Francià, que 10 minuts de Girona, ja sabeu on heu d'anar. Hi ha gent de bandera. Costa, que hi ha gent de bandera aquí a Francià. Veieu? Gent de bandera com aquesta. Bueno, re, Caripso, bon cap de setmana. Sabeu que us heu de connectar a la web, al YouTube, TARIPSO. Disfruteu del cap de setmana i avui de Carnestoltes, tots vestits ben disfressats. Adéu!